Cases pa aquí? Els pardalets. Qui ha fet aquestes cases per als pardalets? L'abuelo Francis. Ah! Hola! I on les penjarem? El pi. El pi que tenim així darrere, tan gran. Els dos, una a cada pi. Això només té un forat. Quin? Este. Això és per una persona. Això és una. I este És és adossat. co-living. És adossat. És casa de pardals co-living. I este té l'entrada, este se penja... Puc girar-lo? Sí, sí, sí. Este se penja aixina. Aixina. I té una entrada per la part que no veu, perquè l'aire fort ve d'allà. L'aire fort li pega així i quan fa ponent li pega així. Sí. Té l'entrada per així, per este costat i per davant pel sur, cap al mar. Sí, sí. Tot pensat? Allà les fustes, la copla, l'estallador, atre... Silicona calenta perquè no entre aigua per damunt. Tot a punt. Hola, benvingudes i benvinguts una setmana més al canal del Mas de les Garroferes. Jo sóc Alba i en este vídeo que vos portem avui anem a ensenyar-vos com fem nosaltres les cases niu per als pardalets que tenim al mas. En este cas, la casa que hem fet és per a mussols, perquè sabem que un mussol, com a mínim, viu a una garrofera que tenim a un bancal allà dalt, que ara anirem a veure'l. I és que quan collim les garrofes, més bé les pleguem, veiem que baix de la garrofera hi ha sempre esquelets de ratetes, hi ha excrements i alguna nit hem vist el mussol passejant-se per ahí. No sabem ben bé quina classe de mussol és, però intentarem posar-li la casa niu que hem fabricat i a més posarem la càmera de fotoparament per a veure si el captem. No sé si arribarà a viure dins, però ho intentarem. Acompanyeu-nos si voleu saber com es fa una casa niu i voleu veure les que nosaltres ja tenim posades. Vinga, som-hi! Avui anem a fer una caseta per a pardalets. Ja serà la tercera caseta que fem, però no ens havíem posat al cap d'ensenyar-vos-la. I avui anem a ensenyar-vos conforme fem nosaltres les casetes dels pardalets, que això també és una cosa que també té el seu valor. Bueno, per començar, gastarem la màquina de taladrar i una broca de fuster per a després fer el forat que és per on entraran els pardalets. Gastarem el martell, gastarem una esquadra per no anar molt perquè això ho farem quasi tot a ull. Gastarem un serrutxo, així no tenim màquina elèctrica, gastarem un serrutxo per tallar la fusta. L'esquadra, perquè no m'ho anem molt i farem unes línies rectes, les marcarem i a poc més. Llapis rotulador i una fulla per a més o menys saber el que anem a fer. Vull ensenyar-vos les fustes. Aquestes fustes són d'un armari, d'un caixó d'un armari que el van tirar a la basura i jo... el que són fustes nobles, perquè això és mòbila, així on ho veieu, aquesta fusta en el seu temps era de les més apreciades. Això són els cantons. Això són els cantons. I esta que tinc així, i esta, així és on anava el forrellat i la clau. Mireu si l'armari era ample, era llarg, allà, era llarg, i això era la part que anava així. Entonces, de tot això, ho aprofitarem i intentarem fer una caseta per a pardalets que sigui més o menys adequada. Anem a dibuixar més o menys conforme farem este modelo de caseta. Això serà
un lateral. Això serà l'altre lateral. Així tindrem el frontal i així tindrem el frontal, que serà de dalt, i així tindrem la part de detrás, la part de detrás. Ara, el frontal és a la mateixa altura que la part de davant i la part de detrás és a la mateixa altura de la part de detrás. Un és més curt i l'altre és un poc més llarg. El forat el posarem a la part de davant, o sigui, el forat el posarem a este. El forat el posarem a la part de davant i així li posarem una fusta perquè s'apoyen. La part de baix, serà de la mateixa medida que això, més o menys. I després el teulat, que serà, li donarem un poc més de vuelo perquè faci un poc de cornisa. I així ja els tenim tots.
d'anar l'aigua a la testa. de darrere de les cases niu, la
que se queda contra la paret o contra l'arbre, depenent d'on pengem la caseta, s'ha de clavar només per la part de dalt, amb una tatxa per cada costat. I el que fa és que eixa paret puga pendular, obrir-se i tancar-se. Així, quan passa una primavera, el que fem és que l'obrim, traiem de dins el niu del pardalet que l'ha deixat i tornem a tancar i la tornem a penjar. I la primavera següent, el pardalet que l'ocuparà, siga el mateix o siga un altre, tornarà a fer un niu nou. Així també evitem que dins de la caseta, en el que és el niu antic, queden àcars que puguen fer que a l'any següent els pardalets emmalaltisquen.
Mira, veus? Esquelet de rata. Mireu els ossets. Veieu? Això ha vingut el mussol o l'òvila o el que sigui a menjar seu així dalt. Ahí té el cap, en les dents i tot. El cap i les dents de la rateta. Com a mínim a menjar així venen. Ara, si volen quedar-se a viure, ja serà una altra cosa. Ja ho veurem. Però així ve el mussol o l'òvila, ve totes les nits. Anem a veure. És així, a esta branca. Així dalt. Estos esquelets que us acabem d'ensenyar realment tenen un nom i es diuen egargòpiles. Les egargòpiles vindrien a ser com el vòmit dels mussols, perquè els mussols són aus rapinyaires que s'engolixen els rosegadors sencers. Aleshores, com els seus sucs gàstrics no són prou potents per a destruir o processar tot el que s'han engolit, què fan? Digereixen la carn i els ossos, la pell i totes les parts més dures del rosegador que s'han engolit sencer, ho compacten i ho regurgiten. I això és el que cau baix de la zona on ells s'han menjat o han acabat de processar aquest animal que s'han menjat sencer. Ahí sí. La primera casa niu que vam fer a les Garroferes la vam fer el 2017 amb una capsa de vi d'estes que se poden obrir i tancar per la part de davant i vam fer 2 habitatges, un dalt i un baix, amb els forats en llocs en els costats oposats. I van arribar a fer niu als 2 forats, en concret eren cardaneres. Enguany no sabem a les casetes que hem penjat quins pardalets faran niu, però ho veurem quan acabi la primavera. Ara col·locarem la càmera així, enfront. Si va el mussol el veurem. I si no va, doncs no. Ja està? Sí. Esperem que vos hagi agradat molt el vídeo i que també vos atreviu a fer vosaltres les vostres pròpies cases niu, perquè no només es poden penjar cases niu als masos, també a les ciutats les cases niu ajuden a que els pardalets que hi viuen puguen fer el seu niu en llocs arrecerats i no molesten als veïns, que normalment la gent que té poca sensibilitat pels animalets acaba tirant els nius a terra i fa que perguen les seues cries. Aleshores, si vosaltres voleu tindre una casa niu al vostre balcó o a la vostra terrassa, podeu fer-ne una d'estes i provar-ho, perquè ja heu vist que se poden netejar i se poden utilitzar un any darrere d'un altre. Si vos ha agradat el vídeo, premeu el botó de m'agrada i ja sabeu que si voleu continuar rebent el nostre contingut, vos podeu subscriure al canal. Gràcies, adeu!